Els carrers del centre de Tarragona van prendre aquest dimecres al vespre el protagonisme de la Setmana Santa tarragonina. Ho van fer amb la Processó del Dolor, la segona més extensa de les que es duen a terme aquests dies a la ciutat, tant pel que fa al nombre de misteris com de participants. Amb sortida i arribada a l'església de Sant Joan i organitzada per la Germandat de Nostre Pare Jesús de la Passió, cinc misteris van recórrer els carrers de l'Eixample tarragoní, amb la Rambla Nova com a punt central quatre anys després, ja que l'any passat la processó va haver de ser suspesa per la pluja. Els armats de la confraria de la Creu de Torredembarra els van seguir l'oració a l'Hort de la Salle, la flagel·lació de la sang i l'Ecce Homo de la Germandat del mateix nom. El Cirineu de la Germandat de Jesús Natzaré va precedir el misteri de Jesús de la Passió i el Sant Crist de la Germandat, que van tancar una processó marcada pel nombrós públic que la va seguir durant tot el recorregut.